Bona tarda, bon dia, bona nit. Em disposo a començar una aventura en moto que em portarà fins als confins de... No us ho puc avançar. L'únic que sé és que marxo sense destinació. En un primer moment tenia la idea de pujar a Noruega. De fet, li he dit a tothom que anava a Noruega. Però quan he començat a veure el pronòstic del temps cap allà dalt, ostres, és que plou cada dia. Al final he canviat la meva destinació. Ara l'únic que faig, i que tinc ganes, és d'engegar la meva moto, ficar-me a música i sortir del meu poble, a Begues. Fotre-li canya a la moto és l'objectiu principal d'avui. No us puc avançar on vaig perquè tampoc no ho tinc gaire clar. Serà un viatge completament improvisat, m'encanta improvisar. No sé on aniré i cada dia es farà una nova aventura. Si em voleu acompanyar, invitats esteu, perquè ho aniré gravant tot a mesura que vagi podent, no cada dia. Però bueno, la qüestió és que ara em disposo a baixar del poble de Begues cap a buscar aquest vaixell, perquè ja us he dit que he canviat la meva destinació. He carregat la moto amb tot allò que crec que és necessari per passar uns dies, tampoc no molts. I tot i així, estic content perquè crec que l'agost no és el millor moment per fer vacances perquè està molt massificat, però als llocs on t'aniré no crec que trobi gaires persones. O sí, no ho sé, perquè realment no tinc ni idea. Bueno, us deixo perquè amb aquestes petites reflexions l'únic que us vull dir és que espero que m'acompanyeu en aquest viatge i que em feu una miqueta de companyia, perquè al final això de viatjar sol també és molt bo.